un número els canviaria la vida, el 61.714, i sonà d'esta manera. Estamos vendiendo papeletas para el viaje en fin de curso. Estàvem tots a classe i de repente pues, entra dels professors, només vinc a informar que mos ha tocat la grossa de Nadal. Toda la gente que nos ha tocado la lotería, la lotería. Y que vas a hacer un viaje y me vas a comprar un monopatín y vas a anar a ver com gana el València al Real Madrid. Els Nadals van ser impressionants. Efectivament, regals cars que mai havien tingut.